Bones, el meu nom és Andreu Cofí i aquest 17 de març, aquest proper 17 de març del 2018, començarem, farem l'inici d'un nou projecte que es diu El cotxe escombra i la lluita contra el vent i que consta en anar des de Quart, el poble d'on soc, fins a Usagre en bicicleta. Com és que tens interès en fer una ruta en bicicleta fins a Badajoz? Doncs tot comença l'any passat, quan hi ha el diagnòstic d'una malaltia i un càncer i estem tot l'any passat posats en això. I arran d'aquest procés, quan jo estava amb el tractament i tot plegat, hi ha una mare d'un amic meu, d'origen de Badajoz, d'un petit poble al costat de Badajoz que es diu Sagre, on constantment feia pregàries a un Crist que tenen allà que es diu el Cristo de la Piedad. I la gent d'allà, d'aquell poble, o sigui, de la mateixa família, també ho feien, però a Usagre. I en aquest punt va néixer com aquesta mena de vincle. I un dia que li vaig dir, va, Carmen, anirem en bicicleta un dia fins a aquest poble. I ella em va dir que no s'ho creia i així vam començar aquesta idea d'aquest projecte. És com una mena de tancament d'etapa de tot plegat. Pel que entenc, les pregàries les feien perquè et curessis. Exacte. Ens podries explicar les coses positives des que vas tenir l'enfermetat fins a dia d'avui? Tot el positiu que has pogut anar... Jo sempre penso, i parlant a vegades amb amics, també diuen que al cap es queda més les coses positives que les negatives. Per tant, si hagués de fer un resum, les coses positives són moltes més que les negatives. Com poder aprendre a valorar cada moment, poder, en el sentit que qualsevol cosa que fas, poder no penses tant en el dia de demà que hi haurà, sinó que penses més en el dia que estàs vivint. Tampoc et fas gaires plans a llarg termini, sinó que vius més al llarg de la setmana o el que vindrà com a molt la setmana que ve o d'aquí 2, sí que és inevitable fer-ne, però... I després a valorar tot el que t'envolta i la gent que saps que està amb tu i que... Ja està, i el que... Molt bé. Molt bé, Andreu. I des de quan fas esport? Com fas esport? Va ser arran del diagnòstic de la malaltia o abans ja en feies o...? A casa meva sempre s'ha fet esport. Amb el papa sempre hem fet o anat a muntanya o amb el cau també sempre hem fet excursions. He jugat tota la vida al bàsquet aquí al poble. Vull dir que sempre he sigut en aquest sentit com una mica el cul inquiet i el fet de trobar-me sense poder-ho fer, sense poder caminar ni fer aquestes coses, doncs les ganes de quan tornar a estar bé fer-ne, fos quin fos el resultat, doncs encara més. I ara tinc moltes i moltes ganes de fer això i per tant ho tirem endavant. Molt bé, i tindries algun consell per la gent que es pugui arribar a trobar a la teva situació? Perquè es pugui ajudar, Sí, vull dir, és que cada cas és diferent, no? I cada situació és diferent i també cada persona és diferent. Jo l'únic que puc dir és que si troben en el moment, doncs que cada dia sigui per ells un dia diferent i que l'aprofitin com puguin i a la mesura que puguin i ja està. Vull dir, sense més voltes del full, ja sé que és impossible, però jo pensava més o menys això i crec que m'ha anat bé, la veritat. A partir de la teva experiència, tu creus que l'esport pot ajudar a la gent que pateixi una malaltia semblant a la teva? I tant, vull dir, jo potser soc una persona de 300.000 que hi ha un merder de persones que fan coses que superen diàriament o que persones que tenen problemes que nosaltres considerem que són problemes però que per ells no són res
i continuem fent el que volen tot i tenir-ne. I jo crec que és com la millor medicina de tot això. I tens pensat fer alguna cosa a partir de la teva experiència per ajudar altres persones? Bueno, aquest és poder un primer pas. Poder jo no faré en plan, no sé, poder no aniré a ajudar amb un voluntariat, però poder aquesta és la meva manera o com sento més còmode de fer un cop de mà a altres persones i durant aquest projecte. Perquè com he explicat abans, hi ha el projecte que fem l'etapa, la ruta fins a Llausagri, però després hi haurà com una mena de posterior trobada solidària, on serà com una mena de festa, on s'explicarà com ha anat la ruta i hi haurà com música, poder hi ha algun espectacle i alguna cosa així, on la gent podrà donar el que vulgui o hi haurà una mena de donacions o així. Vull dir, nosaltres estem col·laborant amb l'Oncolliga Girona, bueno, ells ens ajuden i jo crec que quedarà una cosa xula i la gent podrà col·laborar en aquest sentit per donar diners per l'Oncolliga de Girona. Fer alguna cosa per aportar el nostre granet de sorra en el teu projecte? Sí, jo tinc unes xarxes socials que sí, no és només per seguir el que anem fent o per explicar les coses com van al llarg de la ruta i això, tenim un Instagram que es diu El Cotxe Escombra o una pàgina web que és elcotxescombra.wordpress amb 2 S, les dues últimes finals, .com, i jo crec que ajudar el que la gent li vingui de gust. Jo penso que a vegades és més... Jo faig això no pel fet que sóc jo qui ho faig, sinó que l'important és el fet. A vegades és més important el missatge que no pas qui ho fa, i penso que segur que hi ha iniciatives com aquesta, segurament molt millors que aquesta, que es pot col·laborar de qualsevol manera. I ja per acabar, Andreu, l'última pregunta. Tu tens en ment algun altre projecte, un repte així solidari? No, de moment no. De moment tinc al cap això, tinc ganes de fer-ho i, com he dit abans, tampoc vull mirar molt endavant, vull anar fent a poc i quan haguem fet això, doncs el que sigui vindrà. El que sí que tinc ganes és de continuar movent-me, fent esport i estant amb els amics, la família i en general continuar la meva vida. Poder pensar una mica diferent, però amb la gent que m'estimo. Doncs molt bé, Andreu, aquí acabem l'entrevista i moltes gràcies i seguim en contacte, vale?